I ara una mica de teatre. Anem a la mostra de teatre interescolar. Al Centre Cívic de Cotxeres, Borrell. Estem a la mostra de teatre de moltes escoles. La meva classe fa l'obra de Turandot. Avui aquí han vingut moltes escoles de tota Barcelona i fem una mostra de teatre i cada escola veu les obres que han preparat les altres escoles. 600 milions d'estrelles. 400 milions d'estrelles. Jo vaig començar l'any passat, quan feia quart, i el teatre serveix per perdre la vergonya i per enfocar millor la veu cap al públic. Fent teatre he après que com tinc que fer que una cara si estic enfadada o trista o contenta. I tu qui ets? El meu nom és Liu, no soc ningú, una simple esclava. I per què t'estimes tant el meu pare i cuides d'ell? Perquè un dia senyor Calabustà em va somriure. A mi m'agrada molt el teatre perquè fas com d'un altre personatge que tu no ets en realitat i per això m'agrada. És molt fàcil, pica la mà l'una contra l'altra fins que et quedin vermelles. Gràcies. Veus que fàcil és? Va, torna. Som de l'Escola Concepció i estem molt contentes de fer l'obra perquè ens encanta fer teatre i fa molts anys que fem teatre i que anem als escenaris i ens agrada molt fer teatre. Avui estem aquí perquè ens han escollit d'un grup molt bo de teatre de la nostra escola. Ens han escollit i estem aquí fent la nostra obra, El Petit Príncep. El teatre m'agrada perquè pugem als escenaris i estem davant de moltes persones, aprenem a no tindre vergonya davant de les persones i a fer obres. Ara estem a un camerino que és per preparar-nos i mentre els altres nens o persones que estan fent obres, nosaltres mentrestant estem aquí preparant. As they pass me by, got a smile I can't hide from the thought. Aquesta vegada el teatre fet de ministre Pink i l'any vinent també faré teatre. M'agrada perquè ets alegre, ets trist i a vegades m'agrada perquè a vegades fem riure una mica. It just keeps getting better and better.